Estem al futur, a l'any 2123. El català té menys de 100 parlants i està en perill de desaparèixer. Està a punt de ser una llengua minoritària. Per evitar que això passi, un grup d'investigadors han començat una missió. Per aconseguir la missió, han de superar els 5 reptes de la llengua catalana.